Aviam, el diagnòstic del càncer et canvia la vida. És una malaltia que et crea una incògnita, no saps com anirà, no saps què passarà, per tant, sents inseguretat, canvia la teva vida i tot el teu entorn, canvia la relació que tens amb la parella, canvia la relació que tens amb els amics, canvia tot. El programa Conviure en el Càncer és un programa que portem a terme aquí a l'Institut Català d'Oncologia i bàsicament l'objectiu és acompanyar i donar suport al pacient i a la família durant tot el procés de la malaltia. Y este cojín te lo regalo para que tú te lo coloques después de la operación a nivel de la axila, en la axila. Sí. ¿Para qué? Pues para relajar la musculatura, para que te duela menos y que puedas iniciar los ejercicios lo antes posible. Us en recordeu del Rafael, que enroscava bombetes quan cantava? Sí? Doncs pues vinga, anem a enroscar bombetes. Vinga, anem a fer. ¿Alguien sabe bailar sevillanas aquí? ¿Alguno? Us en recordeu que hem dit que havien de respirar profundament? Doncs pues vinga, anem a agafar aire. Hi ha 4 línies d'actuació. L'Hospital Amable, Educació per a la Salut, serveis de suport als familiars i als pacients i aliances en institucions. Vale, Marisol, pues mira, aquí pondremos tu nombre y tu apellido, ¿vale? Vamos a poner tu dirección, tu teléfono, ¿vale? Un correo electrónico donde va a llegar la designa, ¿vale? Del abogado que se te va a asignar. Y aquí vamos a explicar cuál es el motivo, ¿vale? Que te va a llevar a hacer el asesoramiento, ¿de acuerdo? Que en este caso, ¿sí? Es que puedan ayudarte a solicitar una revisión de grado, ¿vale? En la disminución que han reconocido Adrián, ¿te parece? Acudí a las trabajadoras sociales de aquí, de la ICOM, porque me hablaron que ellos me podrían poner en contacto con Pro Bono, que es para la capacidad de mi hijo, porque no estaba de acuerdo, y fueron ellos los que me pusieron en contacto con Pro Bono, que es asesoramiento gratuito. A mesura que anava passant a les sessions de quimio, et vas debilitant, canvia el que menges, et senta d'una altra manera. La relació amb els amics, molts no saben què dir-te, la parella s'espanta, no sap a vegades com tractar diversos aspectes, o tu necessites unes coses i te'n dona unes altres perquè no en sap més, no és que no t'estimi o no vulgui estar amb tu. Tornem. Quan et trobes tan malament o estàs tan cansada pel tractament, clar, és molt fàcil deixar-te, dir, doncs no m'arreglo o no. No. Aquí, doncs, cursos de maquillatge, massatges, jo feia el tractament de la pell. Estarà fresqueta, Sí, però ja va bé. Que relaxa molt. Aleshores, sempre agafeu els cotons, els mullem, tanquem els ulls i els deixem uns moments a sobre de la parpella. Si et veus millor, sembla una tonteria, però no ho és. Si et veus millor, l'estat d'ànim canvia molt. Sí. Llavors, t'ajuda amb l'enfermetat o t'ajuda molt al dia a dia? Sí, puja molt l'autoestima, les ganes de sortir. Que guapo este. És xulo, T'ajuda molt també una mica a establir contacte també amb altres persones que estan igual que tu, no? Molt maca, Molt guapa. Te pido ropa. Jo tenia el convenciment de que me'n sortiria, però el que m'ha ajudat a acabar de convèncer-me ha sigut tot aquest entorn que m'he trobat.
L'expressió d'aquest programa, del Conviure en el càncer, està en els nostres valors, qualitat en calidesa, pensem com a pacients i equips al teu costat.